Ei, què tal, gent? Mireu com comencem el dia. Comencem el dia molt a prop del Far de Calleria, amb aquestes vistes. Hem volgut anar a veure el Far de Calleria des de més a prop i a mi m'ha encantat, ha estat molt guai. Hem vist un túnel per entrar i, hem entrat. I sempre a l'aventura. Hem vist i al final hem acabat a un mirador, aquest mirador. Aquest mirador dona a la illa dels Porros i que està allà al davant i és molt bonic. Després hem anat a caminar per les afores del far i com feia calor i ja era hora de dinar hem passat per buscar postres de dinar i al poble a comprar una ensaïmada molt bona. I m'ha sorprès perquè l'ensaïmada era més gran que el meu cap. Era perquè ja ens l'hem menjat. I demà ens veiem molt millor. Adeu.